Bon dia, el meu nom és Joan Miquel Gual, sóc historiador del cinema i professor a l'Universitat Oberta de Catalunya. Avui, en el marc d'aquest cicle Cinema Cultura Online que organitza l'Ajuntament de Sant Quirze en col·laboració amb la Federació Catalana de Cineclubs, parlaré sobre la pel·lícula En construcció de José Luis Guerín, una pel·lícula de l'any 2001, i més en general sobre la temàtica que tracta aquest film de no ficció, que és la gentrificació urbana. Una de les frases que es coneixen més en construcció és aquesta d'aquí: coses vistes i oïdes durant la construcció d'un nou immoble en el Chino, un barri popular de Barcelona, que nace y muere con el siglo. Quan es va rodar En construcció, la paraula gentrificació, que significa substitució d'una població de menys poder adquisitiu per una de més poder adquisitiu després d'una reforma urbana, doncs aquest neologisme anglès encara no existia. I José Luis Guerín, per explicar la seva, en poques paraules, la seva pel·lícula, explicava que la transformació del paisatge urbà implicava la transformació del paisatge humà. Un dels llibres més importants històrics sobre aquesta temàtica és aquest de Neil Smith, La nova frontera urbana. I Neil Smith explica que a les ciutats nord-americanes la gentrificació en molts casos sempre va anar, en molts casos va anar precedida d'una demonització d'un barri per legitimar la transformació social. És a dir, en determinats barris, si bé hi havia moltes problemàtiques que tenien a veure amb sorolls, en pobresa, en inseguretat, en brutícia, etc., etc., en comptes d'anar a l'arrel d'aquestes problemàtiques que provenen sobretot de la desigualtat, el que es feia era canviar la fesomia, canviar la forma dels edificis i de l'espai públic, expulsar a totes aquelles persones que eren la part perjudicada del procés de gentrificació, sense que tinguessin una solució alternativa en termes d'habitatge, no? Per tant, el tema aquest de la demonització mediàtica que amplificava els problemes era una porta d'entrada que s'ha donat en molts processos de gentrificació, sent els primers a New York. La gentrificació és un procés que es dona en moltes ciutats del món i s'ha donat en moltes ciutats del món, sobretot en els últims 50-60 anys. First we take Manhattan, then we take Berlin. A banda de ser el títol d'una cançó de Leonard Cohen, és un llibre escrit per Daniel Sorando i Álvaro Artura que explica la gentrificació no només a New York, sinó també al barri de San Francisco a Madrid, a Kreuzberg a Berlín, a Chueca a Madrid, entre molts altres, i dona compte de com hi ha, no?, determinades similituds en els processos de gentrificació, encara que puguin ser diferents, no?, com es donen en la forma, no?, doncs s'assemblen molt i bé, i el que és més important assenyalar aquí és que és un procés global que es dona en tot el món. En paral·lel, com a complement en aquesta bibliografia parcial, entre molts altres llibres que podríem esmentar, hi ha un projecte artístic del col·lectiu Left Hand Rotation, que es diu així, el Museu de los Desplazados. I en aquest es tracta d'un arxiu visual que convida persones de tot el món a documentar fotogràficament i amb imatges els processos de transformació urbana que es donen en ciutats més grans o més petites, i per tant serveix com a correlat per veure
moltes de les imatges, molt la iconografia que genera la gentrificació arreu del món, en aquest cas a partir de imatges que són captades moltes vegades per ciutadans i per fotògrafs no professionals. Més en concret, si entrem a la pel·lícula que aquí ens interessa, en construcció, veurem això, no? Com diferents imatges que va captar José Luis Guerín i el seu equip per explicar la transformació del barri xino en Raval. Una és aquesta, la de les obres enteses com un espectacle urbà, que és una imatge molt habitual en qualsevol ciutat. Quan hi ha unes obres, doncs gent que les mira, un espectacle gratuït i que comenta sobre el passat, sobre el futur i sobre el present del territori on viuen i imaginen com quedarà el resultat i si van lentes o si van ràpides, entre molts altres comentaris. Una altra idea que es veu molt clara en construcció és aquesta, la de diferents capes del temps. En primer pla tenim l'obra nova que s'està construint i que queda filmada a la pel·lícula i en canvi en el fons hi ha l'església de Sant Pau, que és una església romànica, i això permet veure el Raval entès com un palimpsest, com diferents capes de temps que se venen sobreposant unes sobre les altres i van deixant sempre un resultat en què es combina això, diferents temps històrics que es poden apreciar a través de l'arquitectura. Una escena molt divertida és aquesta i que té a veure amb les dues imatges que hem vist anteriorment, que és la gent opinant no només sobre les obres, sinó sobre les restes arqueològiques i els esquelets que surten a la superfície en un moment donat de la filmació i que, es capten això moltes discussions de molta gent distinta que debat sobre la història, sobre la vida i la mort i sobre els fets imprevistos, no, que molts cops acompanyen a les grans obres urbanes. Un altre aspecte important del documental són els rostres de les persones expulsades. En aquest cas hi ha el d'ella, que és una treballadora sexual, que a banda de ser treballadora sexual també és cuidadora de la seva parella, que és aquest noi que aquí a la foto doncs molt expressivament sosté sobre les seves esquenes, realment és així. I bé, i ella, bé, ells dos són aquesta parella, no pot assumir els preus que es demanen pel lloguer i queden fora de la possibilitat de poder seguir vivint al barri, si bé ella hi continuarà treballant més endavant. Una altra de les cares de les persones expulsades, doncs és d'aquesta noia jove que viu en un edifici, però que aviat se n'anirà a viure a un altre barri, crec que és el Poble Sec, si no m'equivoco, i a la pel·lícula doncs comença una relació, com a mínim un flirteig, un procés de seducció amb aquest obrer que treballa en la construcció de l'edifici. Hi ha molts diàlegs reconstruïts els que accedim a la pel·lícula de José Luis Guerín. De persones expulsades, el documental n'ensenya moltes més, així com costums que tenien les classes populars que ja no tenen. Però més enllà, jo crec que la transformació del xino en Raval ha estat un tema de molt interès per diferents cineastes
I crec que està bé veure En construcció i veure altres pel·lícules sobre el mateix tema, no? Com aquesta de Nens de Joaquim Jordà, que si bé En construcció se centra més en el tema de la vida quotidiana i la poètica que va de la mà amb la transformació, Jordà ensenya els interessos polítics i econòmics que hi ha darrere d'aquesta transformació, i ho fa també amb un seguiment molt llarg d'anys d'anys de canvis urbans i humans al barri. Un altre documental interessant és el d'Adel Olom, que es titula Des de mi ventana, i ella filma la transformació del carrer Robadors, literalment, com diu el seu títol, sobretot filmant des del carrer i entrevistant a la gent que coneix, tant des del balcó de casa seva com baixant al carrer, que a poc va sent substituïda per altres persones i perd el contacte a mesura que avancen els canvis urbans. Finalment, hi ha aquesta altra, poc coneguda, Jo soy así, de Sonia Germandols, que explica els darrers mesos de La bodega bohèmia, un cabaret històric del barri xino que, bé, que també és un espai de tolerància on persones trans de diferents èpoques doncs hi conviuen. I bé, són les imitadores d'estrelles de cançons de tota època que imiten molt bé en alguns casos i molt divertidament amb altres. I és un lloc tan característic de com era la vida de l'antic barri xino que desapareix perquè els propietaris i aquesta comunitat que hi viu no poden assumir el preu i l'edifici doncs acaba sent ruïna. Res més, jo crec que això ha estat la presentació. Espero que disfruteu molt de la pel·lícula i, com veureu, no només no ha passat de moda, sinó que està molt d'actualitat. I això, que gaudiu molt.